Carrers i places. Ella ara ha baixat de la seva ermita. Nosaltres hem caminat amb ella, certament, però ella ha caminat amb nosaltres. És un signe que l'estimem, la Mare de Déu. Els que som xiquets i xiquetes, que aneu creixent a la vora del seu costat, ella que ens ensenya també aquest xicotet, que és el seu fill Jesús, que porta els seus braços, com porta els seus braços el nostre poble, el Canà. Participar, no? Viure amb intensitat estos dies de festa, d'alegria, també de devoció, d'emocions, pues que ho visquem tots en molt de goig i que tinguem tots molt bones festes quinquenals. Que us beneeixi Déu Totpoderós, ell que és Pare, Fill i Esperit Sant, que tingueu unes molt bones festes quinquenals. Tant de bo, doncs, ens tornem a trobar, ens tornem a veure en aquests dies. Visca la Mare de Déu del Remei! Visca!